el ámbito del sector público, de la gestión pública de la cultura, el patrocinio privado ha estado tradicionalmente restringido a grandes eventos, a proyectos muy emblemáticos, a restauración de monumentos, pero muchas actividades de dimensión relativamente pequeña han tenido enormes dificultades para encontrar esta fuente de financiación. Tradicionalment, el patrocini cultural ha sigut bàsicament de dos subsectors, del sector música i del sector arts plàstiques. Gairebé tots els sectors de la cultura aspiren a tenir patrocinadors. Desgraciadament, molts no ho aconseguiran, perquè ja he dit abans que la relació entre oferta de recursos econòmics per part de les empreses i demanda de les entitats està extraordinàriament desequilibrada a favor de la gran demanda en contra d'uns recursos escassos. Nosaltres anem a demanar a les empreses, als patrocinis, que ens paguin el nostre pressupost de comunicació. Que quan els ensenyes dius, carai, és alt, és que un equipament com el nostre necessita que tingui un pressupost com aquest. Per tant, com més diners posis tu, patrocinador, al nostre equipament, més comunicació farem. Per tant, els teus diners estan molt clars on van a parar. El patrocini és un exercici de responsabilitat, conjuntament, o a la vegada, que és també un instrument de comunicació empresarial. Para nosotros el mecenazgo es una vía muy importante de ingresos, y no solo una vía de ingresos, sino que también representa una forma de fidelizar, una forma de relacionarse el equipamiento y la empresa con su entorno. Totes les enquestes que s'han fet a Espanya, n'hem fet diverses, preguntant quines motivacions portaven a l'empresa a realitzar patrocinis, la desgravació fiscal sortia l'última de les motivacions. La primera seria responsabilitat social, la segona seria els beneficis d'imatge, la tercera solia sortir la connexió amb el territori. Tenemos 4 tipos de mecenazgo. El mecenazgo de honor, que sería el más importante, formado básicamente por empresas que no están ubicadas en la ciudad. Estamos hablando de alquileres de sala a coste cero, estamos hablando de utilización del equipamiento deportivo, estamos hablando de un paquete importante de butacas en el equipamiento de artes escénicas. Después tendríamos mecenas de oro y plata y bronce. Los mecenas de bronce son a título individual, la mayoría de ellos, y a través de su aportación consiguen tener básicamente el acceso gratuito a la instalación deportiva y una butaca en el recinto cultural. Tenim un exemple proper que no l'hem de desconèixer, que és el cas de França. En l'any 2003, 6 mesos després de la llei espanyola, del 49-2002, va modificar extraordinàriament la llei fiscal francesa, atorgant unes desgravacions fiscals que són per a les empreses del 60% de l'aportació i per a les persones físiques del 66% de l'aportació. A Espanya recordem que la llei 49-2002, 6 mesos anterior a la francesa, les desgravacions són del 30 i del 35%. Doncs com a conseqüència d'aquesta llei, a França, el nombre de fundacions, el nombre de patrocinis, les inversions en aquest sentit han augmentat molt. En el MACBA és un model que crec que és molt interessant. Des del punt de vista de mecenatge, sabeu que el MACBA, dintre dels seus òrgans de govern, té no només la Generalitat, l'Ajuntament i el Ministeri, que també, sinó té la Fundació Privada MACBA. La Fundació Privada MACBA és coetània a la creació del propi MACBA i és l'instrument de fundraising més potent que tenim, perquè de fet es dedica a buscar-nos diners com a operació de mecenatge molt potent per comprar obra. Ara, a Catalunya i a la resta de l'Estat, hi ha una petició bastant unànime de moltes entitats culturals, de molts col·lectius socials, de les cambres de comerç, començant per la de Barcelona, demanant una millora fiscal. El que hem d'anar una mica en compte en el cas del MACBA és que la part de mecenatge és tan potent que el que no hem de fer és col·lisionar, perquè moltes de les empreses a qui se'ns acudirien a nosaltres perquè ens sponsoritzessin activitats concretes són empreses que tenim ja que ens estan ajudant amb mecenatge a través de la Fundació. Ens permet començar a fer operacions de vinculació de persones i públics que no són els habituals en el nostre entorn, però que en canvi són molt agraïts a l'hora que els hi puguem explicar, a través que el director els expliqui quina és la programació per tot l'any, a través que els hi puguem ensenyar
moltes i moltes coses que estan al voltant de l'art contemporani a directius d'empreses, a personatges importants dintre del teixit empresarial. Treballem molt personalment amb les empreses. Llavors intentem fer si vols, un any de prova, 2 anys, i llavors anem establint convenis trianuals, o si no hi ha els de mecenatge sí que ja són convenis potser a 10 anys o així. No és tant ja que vulguin que apareguin els seus logos en llocs determinats, sinó que volen vincular realment la seva imatge d'empresa a una imatge d'institució que coincideixen moltíssim. Que siguin coses afins una mica també a la nostra manera de treballar. Empreses locals sí, però també intentem buscar empreses de fora de Sant Cugat, i aquestes ens costa més. Segurament el perfil de l'empresa que buscarem per sponsoritzar activitats del MACBA serà un tipus d'empresa que és més nova en el nostre entorn. Estem pensant en coses una mica més tecnològiques, perquè no pensar en experiències internacionals i empreses internacionals, tipus Google, Macs, coses d'aquestes. El patrocini en espècie irà a més, perquè té unes virtuts molt clares. És equivalent a rebre uns recursos econòmics. I a l'empresa és evident que li interessa més, perquè no és el mateix desembolsar uns recursos, uns diners, que aportar uns béns. Si és una empresa de tecnologia, segurament ens ha d'ajudar a desenvolupar tot el discurs que tenim de transmissió a multiplataformes, i això crec que pot col·laborar amb ells també a dir que estan col·laborant en fer continguts potents per displays que ells en aquest moment estan comercialitzant. Si fos una empresa que és puntera en el disseny de moda, ens vincularíem molt més en que això pot ser un possible laboratori també de presentació de les seves col·leccions d'una forma arriscada, etc. Com podem fer per incrementar aquest percentatge, perquè hi hagi un major creixement del patrocini? Doncs, per una banda, les entitats han de millorar l'eficàcia en la presentació de dossiers, han de fer-ho més professionalment, s'han d'adreçar més a les empreses adequades, han de saber valorar millor les contrapartides que ofereixen. Les empreses també han d'augmentar la seva sensibilitat en aquest sentit, veure les potencialitats del patrocini, però no hi ha dubte que el camí ens porta cap aquí.